Benvinguts al Minut de la Terra. Els humans no són els animals més ràpids del planeta, però corrent distàncies molt llargues podem superar a tota la resta, excepte alguns gossos. El més gran ultramaratonià del planeta és una barreja de husky i malamut utilitzada per estirar trineus. Estirant-los, poden córrer 5 maratons senceres al dia rere dia, durant més d'una setmana. I això és gràcies a la forma única en què converteixen menjar en energia. Com tots els animals, els gossos de tirs usen dos combustibles: glicogen, que ve dels carbohidrats i sucres, crema ràpid i s'exhaureix de pressa, com el gas natural, i els greixos i proteïnes, que venen dels greixos i proteïnes, que costen més de cremar i es gasten més lentament, com els troncs. El glicogen pot servir a un corredor en períodes d'exercici curts i intensos, però com que es gasta molt de pressa, els corredors de llarga distància confien principalment en les grasses i proteïnes. Per convertir les grasses i proteïnes en energia, la majoria de mamífers necessiten també cremar una petita però constant part de glicògens. I resulta que això és un bon problema, perquè les reserves del glicogen del cos són petitones, i convertir carbohidrats i sucres en glicogen és un procés lent. I clar, els corredors cremen el glicogen més ràpid del que el produeixen, i si corren llargues distàncies, acabaran punxant. Els gossos de tir, en canvi, mai punxen, ja que els seus cossos s'adapten per no necessitar el glicogen per cremar les grasses i proteïnes. I com que aquestes es poden convertir en energia molt ràpidament, els gossos poden reomplir el dipòsit a mitja cursa sense patir per quedar-se sense glicogen. No sabem exactament com fan aquesta conversió sense glicogen, però sabem que després de 9 dies i 1.600 quilòmetres a través del gel i la neu, la majoria dels gossos acaben la cursa amb les constants vitals que tenien a l'inici. De fet, a diferència dels atletes d'elit humans, que tarden mesos a recuperar-se, els equips de gossos que més bé funcionen en curses llargues solen ser els que fa poc han acabat d'altres curses. Així que ja sabeu, si heu de competir, que no sigui amb un gos de tir. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.